what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Bona tarda, benvinguts a Maiors. Avui parlarem de dames, pubilles i pubilletes dels diferents pobles de les nostres terres. Coneixerem com era abans, com és ara, què s'està innovant, com era la tradició. Per parlar avui del tema m'acompanyaran regidors de diferents poblacions, però primer que res els vull presentar a la nostra protagonista d'avui. Ella va ser dama a les festes majors de la Ràpita l'any 69. Els presento a la senyora Adolfina Carles. Bona tarda, Adolfina. Hola, bona tarda, Lorena. Vostè, bueno, o tu, que tu, vols... Millor que digues tu. Tu. Va ser de les primeres dames, sí, que va llaure a la Ràpita. Va ser el primer any o...? No, el primer any van ser unes altres, que anaven vestides de curt. I nosaltres vam ser el primer any que anaven vestides de blanc i de llarg. Llavors, l'any 68 va ser el primer any? Sí, i el 69 va ser el nostre. Molt bé. Què recordes d'aquell any? Hombre, molta il·lusió. La veritat és que em va fer moltíssima il·lusió. Quan me van dir que tenia que ser dama, és que no et pots imaginar-te-ho, perquè, clar, era la primera vegada que ho feien a la Ràpita. També era una mica desconegut, no? Sí, però no sé, a mi me va fer molta il·lusió. Vaig dir en seguida que sí, eh? No vaig dir no. No t'ho vas pensar massa. No. Bueno, per a una jove, no? Mm-hmm. Que representa una mica el poble, sí, és un orgull, no? Pues sí, sí. I més en aquella època. Clar. Que les xiques tenien poques coses. Les xiques teníeu poques coses, sí, en aquella època. I suposo que els xics tampoc en devien tindre moltes, uh-huh, però bueno. Qui va decidir que tu fosses dama? Va ser tu o no, t'ho van proposar? Me van proposar. Jo treballava a una botiga que era de l'alcalde que hi havia en aquell temps, uh-huh, Josep Pallar. I mos ho va dir, me va dir, mira, és que ma neboda ha estat, jo tenia una neboda que havia estat molt malalta, molt malalta. I van dir, pues saps què, que mos faria molta il·lusió que sigués a ma neboda la reina, i va trobar les amigues d'ella, ser les dames. Uh-huh. I així va ser. Llavors, És que ella havia estat molt malalta, saps? Sí. I llavors era per animar-la una mica, per donar-li més ànimos. I... Llavors, vos escollien una mica, vos proposaven... Sí, sí, i... ja està. No mos elegia ningú. No es feia per sortets? No. Vale. Era el primer any, anàvem... Com anàvem? Va ser una mica novedós, no? Sí. Bueno, a partir del primer, sí, any, després, sí, continuen... Sí. Los altres, pues, van millorant, no, sí, les coses, també. Claro. I a casa? Com ho van viure a casa, de dir... Mira, mama, m'han dit... que haig de ser dama a les, sí, festes. Jo vaig arribar a casa tota il·lusionada i dic, ai, és que m'han dit que he de ser dama. I ma mare diu, no, perquè, imagina't tu quin gasto. I el vestit que va molts de diners, pues no pot, hi ha un disgust. I hi havia, claro, una tia meva allí i va dir, sí, tu sí que ho seràs, perquè ta mare que et compra la roba i, uh-huh, i ma filla, que és modista, te farà el vestit. I així ho van fer. Després meus pares contentíssims a mi, va ser el moment aquell que ma mare diria, i ara què fem? Potser, no, com no coneixien, sí, claro, de canal, sí, la cosa, sí, no? A veure on s'ha posat la... Molt bé. I d'aquelles festes,
Què recordes tu en especial? Hombre, a mi me van agradar molt, la veritat és que estava molt contenta d'aquelles festes. Què fèieu? Què vivíeu? Bueno, poca cosa, no era com ara. Però, pues, no sé, això que anàvem vestides, que vam sortir al coc, totes mudades. Després vam anar a sopar, que vam anar a sopar totes juntes. I al ball, suposo que devíem anar. No me'n recordo del ball, eh? No te'n recordes del ball, poc balladora, trobo. No, no sé, no me'n recordo. No sé si vam anar al ball o no vam anar, no te ho puc dir. Molt bé. Dius que feien... Anàveu al coc? El coc és la plaça? La plaça de la Ràpita, que nosaltres diem al coc. Molt bé. I allí què feu al coc? Igual que ara, les pobilles teníem... I muntàvem dalt, a la reina li van ficar la corona i tot. Feu la coronació, no? Com ara, com ara, en menys gent, però com ara. En menys gent? En poqueta gent. No era un acte multitudinari el dia de la coronació? Sí, en menys gent dalt, a l'escenari. Vale. Sí, sí, hi havia moltíssima gent. I més el primer any, eh? Perquè el primer any de veritat ho van fer a la pista del Suís. Això era una pista de ball? De ball, de distiu. Que la Ràpita estava la pista del Suís i la pista del Rosaleda. Molt bé. Que allí venien molts artistes molt bons i era molt bé. Però aquest va ser el primer any que la van fer a la plaça del Coc. Diguéssim, va ser el segon any de dames, però potser va ser l'any més institucional, sí, no? Sí, sí. La prova va ser l'any 68, no? L'any abans. Molt bé. Dim això, que fent diferents actes al poble, al ball, això, bous n'he fet? No. No fem bous. Aquell any no vam fer, perquè sabíem, en una plaça que vam fer portàtil, van matar un xic els bous. I els ho van prohibir fer bous. I a canvi de no fer bous, van intentar fer més coses. I van fer les dames, i també va vindre el Barça. Ah, molt bé. Però el futbol, perquè anàvem al futbol. Però no era el Barça, els grans, eren els segons. Molt bé. Va vindre el Barça aquell any a festes que vostè va ser... Sí, sí. I com us recorda això? Perquè, bueno, devia ser un munt, no? Vam anar a fer el saque d'honor i tot, sí, molt bé. Les dames i pobilles fent... Sí, sí. Molt bé, va estar, sí. Perquè a la Ràpita hi havia un xic que el van fitxar per al Barça. Ah. Ricardo Pantoja. I, claro, pues la gent estava molt il·lusionada, hi va anar molta gent. A veure el futbol i a veure el Barça i tot. Bueno, és que no era qualsevol equip, no? Devia vindre gent també de... Sí, de fora, suposo que sí, perquè n'hi havia molta. Molt bé. Tornant al dia este de la proclamació de les reines, les dames, suposo que un moment de molta emoció. Sí. Com anava vestida Dolfina? Pues en un vestit blanc, llarg, que me'l va fer esta cosina meua. Sí, eh? Sí. I no sé, pues era... El que llavors se portava no eren com els d'ara. Què vol dir no eren com els d'ara? Perquè ara són més sofisticats i tot, però a mi m'he de fer tanta il·lusió com els d'ara. Jo m'hi vaig trobar, no veies tu com m'hi vaig trobar. Vos van imposar bandes també? Sí, sí. Llàstima que no l'he portat, que l'he pogut portar. Has estat bé, no? Així recordem una... Sí, perquè també tinc la de l'altra, com us van fer l'homenatge, també tinc l'altra banda. Li van fer un homenatge. Sí. A les... O sigui, entenc que ara, no?, en l'actualitat, van fer un homenatge a les dames que van ser. Sí, sí. Oh, això és molt bonic, no? Sí, doncs a mi trobo que m'he de fer tanta il·lusió més l'altra vegada, la segona vegada, que la primera. La veritat és que m'he de fer molta il·lusió. Perquè en què va consistir aquest homenatge? En el mateix, vam anar al ball, ens vam ficar una banda, ens van donar flors, vull dir... Però no sé, a mi m'he de fer molta il·lusió, molta. No es fa llavors una proclamació, sinó és un reconeixement. Un reconeixement, sí. I després mes filles estaven encantades i tot, doncs molt contenta, sí. Molt bé. Vostè parla de ses filles, vostè que ha sigut mare també, ses filles han sigut dames? No, no han volgut. No han volgut. Pobilles sí, pobilles van ser perquè diu que jo els manava. Però dames no van voler, a mi m'ha fet il·lusió, però bueno, això és elles, jo tampoc no les podia obligar. Molt bé, però li van dir que no? No, que no, no. Pues no, no. Molt bé. Avui en dia, claro, quan vostè va ser dama de festes, no? Eren moltes en aquella època? No, me pareix que érem 6 o 7. 6 o 7? Sí, molt poquetes. I de quina edat, més o menys, eren? No ho sé, jo tenia 19 anys. 19 anys. Totes eren... Me sembla que eren potser més menudes que jo, però érem totes més grans. Ara me sembla que són els 17, me sembla,
Els 6, no, els 6-7, les menudetes. Els 17. Ah, els 17, vale, m'havia entès els 6-7, perdona. No, els 17. Sí. Perquè en aquella època de menudes, de pubilles... No n'hi havia. No n'hi havia. Van tardar anys, encara. Molt bé, déu-n'hi-do, eh? Quina experiència. Sí. A més, se la veu contenta. Sí, claro que sí. Explicant-la. Fent algun, quan s'acabaven les festes, vostès seguien representant el poble, fent algun acte després? No, de... aquell any no, després no ho sé, perquè aquell any va ser el primer any. O sigui, la representació, diguéssim, durava el que duraven les festes. Perquè les festes del barri tampoc no anaven. Les festes del barri són les altres festes de la Ràpita? Sí. Que són les festes del setembre, vale. De la Mare de la Ràpita. Vale. I ara hi ha representació, sí, de dames. Sí, tot, sí. I fan, sí. I abans no n'hi havia? De representació de dames. Al setembre? Jo crec que no, eh? No me'n recordo molt bé perquè són 50 anys i en 50 anys, a vegades la memòria falla, però jo crec que no me'n recordo. Vostè que segur que deu anar a veure els actes de presentació, sí, sempre, de les dames, sempre, i les pubilles, quines diferències veu abans i ara? No sé, diferència per a les xiques trobo que és la mateixa il·lusió. El que passa és que ara hi ha moltes més, la roba és diferent, però jo suposo que la il·lusió és la mateixa, penso. Sí? Sí. Potser vostès no se ho esperaven i elles ja esperen el moment? També. Sí, perquè nosaltres hasta última hora no ho vam saber. Hi ha gent que avui en dia potser un any abans ja ho sap. Ja porta, sí, no? Sí, sí. De dir, vull ser dama, sí. Vull ser pubilla. Vostè representava alguna entitat? No. No. Llavors no. Simplement les escollien, escollien i ja està. I ja està, molt bé. Té alguna anècdota de quan vostè va ser dama? Algo curiós així a explicar? En este moment no me'n recordo, però si a cas, si és una anècdota, que vaig conèixer el meu home. Ah, mira! Bueno, és una gran anècdota, eh? Com va ser això? La va veure dalt de l'escenari? No, no. Estàvem a un bar i ell i els seus amics estaven a una taula i nosaltres a una altra. I diu que ell li va dir al seu amic, que això m'ho va contar el seu amic, no m'ho va contar ell. Diu, jo en aquesta xica em casaré. I diu ell, i diu aquell, però que tu la coneixes? Diu, no, però me casaré en ella. I mira, després ja em vam anar junts totes les dues colles i a poc a poc ja ens vam fer nòvies i al final ens vam casar. Hasta ara. Hasta ara. Bueno, a veure, és una anècdota, com diem, sí. Una gran anècdota, eh? Això no passa. A més, tenen la via assenyalat, sí, perquè va ser l'any que vostè va ser dama. No. Se recordaran tota la vida l'any 69, no? Molt bé. En aquells temps, vostè, bueno, eren tots joves de la mateixa edat, conserven l'amistat? Se veuen? És que saps què passa? Que moltes estan fora, moltes d'elles. Però sí, quan ens veiem tenim molta alegria. Quan ens veiem, ens saludem i estem contentes. Van coincidir en aquest homenatge, en algunes? En algunes. Moltes no van voler sortir. Però... És que moltes després ja no volen perquè se'n donen vergonya o per algo. Molt bé. Sí. Si li pareix bé, jo tinc unes imatges de la reina de festes, sí, de l'any 69, sí. I de les pubilles. Si li pareix, les veiem. Sí, sí. I me va comentant una miqueta a veure què, sí, recorda de cada una d'elles i sí. Així li fem un petitet homenatge. Està entrada una miqueta. Bueno, no passa res. Mira, aquí sí. Les veiem. La primera... Sí. Soc jo, Rosa Neti, i una xica de Saragossa que és que m'han explicat, que jo no me'n recordava, que diu que no es trobaven prou dames. Ah. I esta xica era de Saragossa i Pepito. Va dir, doncs jo vos portaré una xica, o sigui, per a poder ja, fer més. Com que no n'hi ha ben suficients, sí. Feia falta alguna, sí, i li sí. Van dir a aquesta noia, sí. de Saragossa, aquí en tenim, sí. La reina de festes. Aquesta és la reina de festes, Conxita, sí, que és que va estar molt malalta, va tindre una meningitis i va estar molt, però per a morir-se. I jo crec que la gent li va fer il·lusió que sortigués a ella. Va ser com donar-li, no, una sí. Al·licient. I a més donar-li un ànimo. Moments difícils, després sí. Tenim més sí. Gent. Sí, esta és Montse, que és la mare de l'alcalde de Peníscola. Ui, Déu-n'hi-do, estan totes. Totes, sí. Ah. Mari Carme,
que és la... Ai, que viuen a Tarragona. Molt bé. I quasi totes viuen fora. Quasi totes viuen fora. Moltes, molt bé. Sí. És bonic, no?, recordar sí, també sí. a les companyes. Que quan vos trobeu, què comenteu? No, d'això trobo que no comentem. No, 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 no comenteu, pues, no com record. Estem, què feu i tot. És una mica més sí, sí, més però cordial. De llavors no, no sé, jo no, potser amb nosaltres sí. Bueno, ara sí. Està bé també, no? Sí, cada un sí. que s'interessa. Molt bé. Què les diries a les joves que volen ser dames? O pubilles. O pubilles, pues no sé, que els hi faci molta il·lusió. Des de la teva experiència, no? Hombre, que s'ho passaran molt bé i més ara, que ara fan moltes més coses que nosaltres. Perquè quan sí. duraven les festes abans? Pues no me'n recordo, pues, segurament, que eren bastant llargues també. No t'ho puc dir perquè no me'n recordo. Vale, però... Pues uns 5 o 6 dies, una setmaneta, no? Exacte, no ho sé. Claro, no devien hi haure tants actes com ara, sí, no? Sí, però també feien cosetes. I d'aquella època m'has dit que tens la banda i el vestit encara el tens? Sí, també el guardo. I això, de record? Que m'hi fa il·lusió. Les filles quan m'hi passi alguna cosa que el tiren. Ah, bueno. Però jo... O que el guarden? No ho crec. No? Bueno, també. Perquè el volen elles. Però bueno, a vostè li fa... No sí, és una mica com sí, recordar aquell moment. Doncs pues bueno, moltíssimes gràcies, Adolfina, per contar-nos la teua experiència durant les festes de la Ràpita, el que va suposar per a tu ser dama i representar un poble, no? Sí, sí. Moltes gràcies a tu per invitar-me. Vinga. Gràcies. Sara. I bueno, a tots vostès els veig d'aquí uns moments després dels consells publicitaris. Fins ara. I continuem amb el nostre programa. Els recordo que estem parlant de dames, pubilles, com representen els diferents pobles del nostre territori. I ara a la tertúlia m'acompanyen diferents regidors de festes de poblacions d'aquí de les Terres de l'Ebre. Al meu costat m'acompanya el senyor Ramon Bel. Bona tarda, Ramon. Hola, bona tarda, gràcies per convidar-me. Ell és regidor de festes de l'Ajuntament d'Amposta. Correcte. Benvingut. Gràcies. Al seu costat tinc a Laia Pla, ella és regidora de festes de l'Ajuntament de Santa Bàrbara. Bona tarda. Benvinguda, Laia. Gràcies. I al costat de la Laia tenim a Josep Garcia. Ell va ser funcionari encarregat de les festes de la Ràpita durant quasi 28 anys. Bona Benvingut, tarda. Josep. Així és. Pues bé, estem parlant de dames, pubilles, de joves que representen al nostre territori. Sou de poblacions diferents. Quan vos comencen a datar dames, pubilles, pubilletes als vostres pobles? Bueno, jo he fet una mica de recerca per venir al programa i mos hem de basar Amposta en el tema de la revista Amposta, que és la nostra, en aquest cas era un butlletí que sortia. La primera referència que jo tinc és de l'any 64, 1964, però és la primera referència que tenim datada i que en aquell moment hi havia una reina i dos dames, no? En aquest cas, dos dames d'honor. A partir d'aquell any, l'any 65, ja va canviar la cosa i va ser una reina i sis dames d'honor. El 66 ja va canviar, va ser una reina i 14 dames d'honor. O sigui, anaven pujant, incrementant, no? Però de ben segur que l'any 56 5, a lo millor ja hi havia reina i dames, el que no ho tenim almenys controlat en posta, per la nostra menoteca no ho tenim encara, no ho tenim, però jo, o sigui, en posta possiblement és de les ciutats, segurament com la Ràpita, com altres, Ulldecona també em consta que fa anys que ho estan fent, que és de les que més se va possiblement continuar, o Tortosa, no ho sé ara, de poc, però que estigui datat, jo ja et dic, la primera referència que tenim nosaltres en paper i en fotografia, que també és lo bonic, sí, és de l'any 64, el qual surt una reina i surt dos dames. I a Santa Bàrbara? Santa Bàrbara també tenim comprovat que, bueno, i estudiat que a finals dels 60 era el que diem reina i dames. I llavors va passar l'època de transició i cap als 77 ja es van incorporar les pubilles grans. Que després de les pubilles grans, als 80 ja es van incorporar les pubilles petites. Molt bé, molt bé. I la Ràpita, Pepito? A la Ràpita... Fer reina i dames va ser conseqüència d'unes circumstàncies una mica estranyes. O sigui, va ser com a conseqüència d'organitzar unes festes a les Terres de l'Ebre sense bous. Ah,
Va ser el canvi de les dames pels bous. L'any anterior va haver un amor i l'Ajuntament va decidir, l'any 67 va haver l'amor, i l'Ajuntament va decidir que l'any 68 no farien bous. No sabien com sortir-se i van cridar a un grup que hi havia, el grup Sant Jordi, que era un club de joves contestataris i molt llançats, i molt llançats, que havien fet moltes coses i m'ho havien sortit molt bé, i van decidir que organitzéssim les festes del Club Sant Jordi. I vam adquirir la responsabilitat d'organitzar a les Terres de l'Ebre unes festes sense bous. I ens vam sortir. O sigui, vam tenir que suplir els bous en una sèrie d'actes. I un dels actes? Un dels actes va ser la Reina de Festes. Vam fer més actes, vam unificar l'homenatge a la bellesa que se feien els pagesos per un costat i els mariners per un altre. Vam tornar a fer actes al cop que no se'n feien. O sigui, vam fer perquè llavors m'estàs dient que l'any 68 va ser la primera vegada que datem Reina de Festes a la Ràpita. I molts de problemes. Perquè llavors, en aquell moment, per aconseguir una reina i sis dames, molts van veure i molts van desitjar. Bueno, això dia Ramon també ara, no? Sí. És curiós, no?, perquè, que també ho parlàveu en l'entrevista anterior, no?, abans eren reines i dames. Sí. Això ha anat canviant i ara ja són gent que representa o que en aquest cas és representativa d'aquella societat o d'aquella entitat que actualment. Nosaltres també, per exemple, l'any 67 tenim datat que van sortir ja un acord infantil al qual surten dos xiquets també. Tot això ho tenim nosaltres també, perquè actualment a les festes d'Amposta fem un petit homenatge a les pubilles de 25 anys atràs i 50, que és possiblement, te trobes ara mateix 50 anys atràs, que són les senyores que se'ls fa aquest reconeixement. A l'any 70, per exemple, surten xiquets i xiquetes mesclats, i tot això t'en dones compte ara quan tu estàs preparant les festes, perquè et toca cridar a aquesta gent i dir, escolteu, veniu-te el dia que farem l'homenatge a les pubilles de 25 i 50 anys, i te'n dones compte que curiosament aquest any el 2020, el que arribarem, no?, que nosaltres a Amposta fem un canvi important en el tema de pubilles infantils. Ara ne parlarem. Que, curiosament, aquell mateix any, fa 50 anys atràs, és la primera vegada que surten dos nois. Com a representants d'una entitat o com a representants de no es diuen ni pubillos, ni es diuen hereus, ni res, no s'han dit mai en posa, però eren dos xiquets que sortien, els tenim controlats, sabem qui són, que ja són avui en dia no són xiquets, doncs bueno, tindran 59 anys, perquè sortien els 9 anys, més o menys, i ara els cridarem perquè aquest any poguessin fer el reconeixement també. Molt bé. Dins de les festes, no?, la figura de dames, pubilles, pubilletes, cada poble li doneu el seu reconeixement. Per a vosaltres, quina és la seva principal funció? Jo, per a mi, crec que és representar el poble. Per a mi, en festes, patró, la patrona, que això per a mi són les que representen el poble i ens sentim identificats. Perquè hi ha, per exemple, ara tu que parles, Laia, de Santa Bàrbara, com dia Ramon, representen entitats, però a Santa Bàrbara no passa això. No, a Santa Bàrbara va per quintes. Molt bé. Allà a Santa Bàrbara són les minudes, són les que tenen 10 anys, que equival a quart de primària, i les majors són les que tenen 17 anys, que equival a primer de batxillerat. I no representen cap identitat, són des de la quinta, on si volen ser o no volen ser, això és cosa d'elles. Molt bé. Els altres, teniu alguna franja d'edat representativa? Bueno, hi ha moltíssimes, hi ha ciutats que són quintos, però perquè fan 18 anys aquell any, i està molt bé la idea. Jo aposto per qualsevol moviment, a mi em sembla bé, no critico res de això, no ho faria, no, tot el contrari, inclús m'agrada, no? Sí, és obert, quan a mi em diuen, no, és que aquí només són els quintos i són nois i noies que tenen 18 anys, doncs és excel·lent. Ara, aposta què fem? Perquè també ens ve ja marcat, no? Jo tinc aquí datat que des de l'any 1980, per exemple, és quan se fica el nom de pubilla. Abans no, abans era la reina, però l'any 80 ja comencen les pubilles, la pubilla i les pubilles infantils, en aquest cas les poques que hi havia, no?
Amposta tenim marcades dos franges, la de pubilla infantil, que relativament fa poc Amposta que es fa, perquè deu fer, molt exagerat, 8-10 anys que es fa, la pubilla infantil, s'agarra la franja de la comunió, per entendre fàcilment, que tenen les xiquetes, o en aquest cas xiquetes, 9 anys, sí. I per la franja de dalt, les que tenen 16 anys, no? Que és aquella edat. Estem ara fent un nou protocol per mirar de fer un topall dalt, no? De dir que no, perquè ara mateix tampoc, però farà 2 anys ens vam trobar que a la franja de baix va presentar una xiqueta de 12 anys, que en principi no passa res, però volem organitzar-ho i unificar-ho més, no? I volem crear unes bases per a, en el nou moviment que farem, en el nou canvi que farem novedós, de que tot sigui, però ja et dic, en postres 9 anys i 16 anys. I a la ràpida, per almenys quan tu... A la ràpida, sí, l'edat és entre els 16 i els 19, per dir-ho, per agarrar aquesta franja, i les pubilletes que comencen l'any 1981, entre el 81 se daten les primeres pubilles menudes, sí. Estem parlant a la ràpida. És entre l'edat de 6 a 9 anys, a 6 a 10 anys. I representen a entitats, a clubs, associacions, és el que representen. També com a Amposta. Sí, és com a Amposta. Molt bé. Qui les escolleix? Cada entitat que escolleix, en aquest cas no, però els que representen entitats, sí. És l'entitat la que se n'encarrega? Cada entitat porta a la dama pubilla que vol una de cada. I claro, una vegada es presenten dames, pubilles, pubilletes, s'ha de fer l'elecció, no? De qui representarà, diguéssim, la reina, la pubilla major. Com se fa això? Com ho feu? Bueno, nosaltres, com deia el company Josep, el que fem és enviar una carta a les associacions, entitats del poble que vulguem presentar representant, bueno, en aquest cas pubilla, estem parlant de les pubilles, que per la part de 16 anys i per la part de 9 anys tenen un temps, un període de presentar, i llavors el que fem és fer una presentació en un acte que es fa, en principi sempre es fa 2 setmanes abans de la festa major d'Amposta, i el que fem allí és presentar-les una per una, despedim a la que surt. A vegades té també la peculiaritat de que a lo millor la mateixa associació no et presenta pubilla aquell any i la que baixa pues, se queda sense canvi, no? Però bueno, que ho fem, ho intentem decorar de la millor manera perquè ningú es quede, se quede despenjat, no? Correcte. I el que fem en aquell moment és una mà, una altra Amposta, una mà innocent, trau un paperet i estan els noms de les petites i de les grans. I hi ha la pubilla major i la pubilla major infantil. Això ho feu davant de tot el poble, diguéssim, en un acte. Però hi ha llocs que ho fan al saló de plens, se reuneixen entre elles i es voten. Això també és una altra modalitat que fan altres ciutats, però en posta el que fem és una bosseta, van tots els noms dins, i es trau el nom i el que surt és el que representa la ciutat. A Santa Bàrbara també és curiós com ho feu, no? Sí, és molt més complex, sí, vaja. Abans se feia, com diu Ramon, ho fèiem al ple i se votava i es traia el paper. Però ara no, ara hem canviat tot des de l'any 1997, fa 22 anys ja. Hem canviat totalment i anem a buscar les pubilles i es fa... Bueno, és que és un procés bastant llarg. Ara després m'ho explicaràs. Sí. Es fa també per sorteig, però en foto, i una mà innocent la trau i aquella és la pubilla major. Sí, la poseu dins d'algun lloc totes les fotos, llavors se trau. Les se tiren, llavors normalment un xiquet que està per baix mirant, lo fem pujar i una mà innocent, que és un crio, trau la foto i aquella és la pubilla major, gran i petita. I a la ràpida com s'escollien les... La primera va ser de manera democràtica. Els 11 membres de la comissió que érem 10 joves, nois i noies, i el regidor van fer una llista, vam dir que cada un portarà una llista en 7 noms de noies, i van dir la que tingui més vots, per dir-ho d'alguna manera, serà la reina. La reina va ser Manolita Lucas, que la van votar-la, per dir-ho d'alguna manera, els 11. A partir d'allí. A partir d'allí ja les coses ja van canviar, fins que al final s'anava a triar la reina, en un principi, un any que fora pagesa, un altre any que fora marinera, un altre any que fora del barri, un altre any que fora d'un altre lloc del poble, per anar fent així. Fins que va arribar un moment en què se va fer-se per votació, i va fer-se una cosa molt curiosa. Se va fer-se per votació dels membres que portaven les dames, que no hi havia pubilles allà abans. I va donar la circumstància que una noia no va tindre cap vot, no va votar ni el que l'havia portat. A partir d'aquí, així de cru. A partir de llavors, el que vam fer va ser a base de posar
paperets en una bossa. Un posava reina i l'altre posava dames. Cada noia, quan la cridàvem, la agarrava el paperet i esperàvem, quan s'havien retirat tots els papers, de que obliguessin, i la que havia agarrat el paper de reina és la reina. I continuem fent-ho d'aquesta manera. La presentació de les dames i la reina se fa, ara ja fa dos anys o tres, el pare de Garbí, que és un marc excel·lent, però només participen la reina sortint i la pobilla sortint i totes les noves. Molt bé. D'aquell any. No es fa com a altres pobles, que estan les sortints i les entrants. No. Molt bé. És que jo no sé si vos passa a tots els pobles, però claro, en aquest cas jo la Ràpita que ho coneixo, és que hi ha 80 dames i pobilles. Com poséssim les d'un any i les de l'altre, vos passa a vosaltres també, que cada vegada va incrementant més? Nosaltres, jo recordo el 2015, que és quan entrem a governar Esquerra d'Amposta i Esquerra Republicana, és l'any que hi ha hagut més, i penso que hi ha 82. I vaig pensar, Déu meu, què és això, per favor? Perquè clar, són 82 més de la millor 75 de l'anterior any. Això té que crear una complexitat a l'hora de moure gent, perquè tu has de moure de cop 80 pobilles més 70 i pico, més acompanyar, fer una desfilada, arribar a un lloc, buscar un lloc suficientment ample. Nosaltres, per exemple, la presentació de les pobilles d'Amposta, venen a, hi haurà unes 4.500 persones de públic. Has de buscar un lloc molt gran, amb molta disponibilitat de cadires. No és fàcil, el que és. Jo sempre ho dic, la festa se viu intensament i ens ho passem tots molt bé, però déu-n'hi-do la feina que hi ha detrás de tot això. Jo ho noto sobretot quan desplacem, perquè a més, clar, el que volen i agrada a les mares, als pares, a iaies i iaies, és el passar carrers, no? I clar, doncs anar de l'Ajuntament d'Amposta al recinte firal, doncs és un quilòmetre i mig llarg, i acaben totes llegades, perquè és així. I clar, i te crea una complexitat de trànsit que és normal i que no passa absolutament res, però clar, estàs manejant 200 o 300 persones tranquil·lament i te crea una complexitat, però bueno, i a part buscar llocs, espais molt, molt grans. Nosaltres estem en la franja de 60, aquest últim any n'hem tingut 69, entre petites i grans, estem més o menys per aquí van les... Jo crec que no incrementarem més, però la Ràpita seguint té moltes, Tortosa en té un centenar. Sé que hi ha llocs com la Sénia, no em vull equivocar, però en tenen una vintena. Hi ha molta... Això és un món, el tema de les pobilles i hereus és un món, veritablement, perquè fixa't que aquí a la taula ja tens tres diferents maneres de fer. Tres pobles, tres maneres de tot, però bueno, és d'aquestes coses que es fa per bé també de la població. Una altra cosa que, com diuen, la passacalla és important, no, diu Ramon? La vestimenta, no? Lo vestit. Totes van iguals, cada un se ho tria. Com funciona això? A Santa Bàrbara, de sempre, ho han fet que l'Ajuntament paga la roba de les pobilles i van totes iguals. O sigui, les grans i les menudes, potser les menudes canvien poc un tipus de color de vestit, però l'Ajuntament paga la roba i llavors cada pobilla, família pobilla, se fa càrrec de qui li cus, qui li... O sigui, li donen el patró i elles mateixes s'encarreguen de la mare que sap cosir, la iaia o algú del poble que en sàpiga. Però totes van iguals per no fer distincions i penso que també per totes puguen tindre la mateixa oportunitat de ser pobilles. En Posta no hi ha cap criteri de vestuari. Però sí que vestit blanc, llarg... Donem 150 euros a les pobilles grans. En principi se donaven 50 euros les petites i 150, és una cosa que nosaltres hem heredat també d'anteriors governs, i el que han fet ha sigut, jo crec que millorar un aspecte, no dels diners, però sí l'aspecte de com se gasten aquests diners, perquè jo me'n recordo que, i ara us faré una mica de broma, jo recordo que quan tu no li dones 150 euros a la pobilla, sinó ella gasta i et presenta una factura i tu d'aquella factura li pagues 150 euros. És en subvenció això que es diu, no, els ajuntaments? Jo recordo que vaig haver un dia que vaig cridar la tècnica de festes a la Montse Vilanova i li vaig dir, Montse, vine, com ho hem d'analitzar, perquè el 98% se n'anava fora de Terres de l'Ebre. O sigui, en tots respectes, les pobilles compraven a Pronòvies, compraven a Rosa Clarà, jo tot això ho conec des d'ara, o compraven a la Xina, vestits de la Xina, no? I llavors vaig pensar, això s'ha de limitar i hem de donar negoci al poble. I el que fem és donar una targeta al qual ells tenen 150 euros i s'ho han de gastar en qualsevol comerç de la Federació de Comerç d'Amposta. Siguen peluqueries en sabates o siguen sopars, que poden anar a sopar amb els pares. No és necessari que es gasten els diners per al vestit o sabates, sinó que poden agarrar i anar des d'un restaurant
banca, està adherit a la Federació de Comerç. Funciona bastant bé. Te crea molts de problemes comptables, fiscals, però funciona molt, molt bé. A mi el que diu Laia me sembla excel·lent, de veritat. Jo és d'aquestes coses. No sé quantes pubilles teniu altres, però jo faré un 80... No, és que, bueno, clar, no és el mateix. No és el mateix, no t'ho sembla. Estany hem sigut 22, ara m'estàs parlant 22, podem anar 22, 30, entre 20 i 30. Però, clar, que m'estàs dient un número de 80 ja és un cop, és un cop més difícil. Ara no, però com va decidir que anaven de blanc? Anem a veure, se va decidir que anaven de blanc, sí, en aquell moment, el primer any, en 68, perquè, o sigui, vam pensar de que era una oportunitat de les noies en aquells temps, o sigui, han passat molts anys, 51 anys, era l'oportunitat de posar-se llarg, per dir-ho d'alguna manera. Uh-huh. Vam contemplar la possibilitat de que anessin vestides de catalana, però vam pensar que els faria molta més, eren tots joves, i que els faria molta més il·lusió posar-se un vestit blanc llarg que no això. Uh-huh. I així ho va fer-ho, o sigui, va ser d'aquesta manera. Ara actualment continuen fent el vestit, ara si el subvencionen o el subvencionen, no ho sé, això ja no ho sé, perquè ja porto la tonteria de 12 anys jubilat i del 95 o 96 que vaig deixar de portar festes. Uh-huh. O sigui, molt bé. I llavors les pubilletes sí que van de catalanes. Les pubilletes de catalanes, sí. Molt bé. Parlem de novetats, Ramon. Introduïs-nos aquestes novetats a Amposta, va. Mira, jo fa 4 anys que soc regidor de festes d'Amposta i des de la primera vegada que vam arribar a govern jo vaig intentar crear alguna cosa. Jo també vull advertir a la gent de que sàpiguen que això no és fàcil de tocar, perquè són tradicions molt agarrades, no? I llavors, qualsevol moviment que fas, i més parlo com a ciutat d'Amposta, implica molta gent. O sigui, estàs parlant de 80 pubilles, més 70 o 80 de l'any anterior. Llavors, clar, això implica molt de moviment. Qualsevol moviment que faigues implica a comerç. Perquè, clar, tu no pots agarrar i dir, a partir d'ara no aneixeu vestides de blanc. Perquè, clar, les tendes d'Amposta que venen vestits de nòvia o de comunió, doncs te se menjaran. O les peluqueries, o les maquilladores. I llavors, també, això hem de dir, clar i català, que això és un negoci molt important per a la nostra ciutat. Durant aquests anys hem anat modificant cosetes per anar intentant ficar-nos per a pegar el cop este que volem fer el 2020. Per exemple, el tema dels vestits, antigament, anteriorment a tot blanc, jo vaig obrir la possibilitat que es fessin de diferents colors i van sortir noies en vestits blaus clarets o en vestits rosa, fúcsies, pantaló, ja, inclús hi ha una pubilla que va sortir en un vestit pantaló. Els acompanyants no havien de ser homes, perquè han de ser homes sempre els acompanyants. Poden ser la mare o una presidenta d'una entitat. Jo recordo que em diuen, escolta, és que l'entitat que jo represento és una dona. Bueno, i què? Pots ballar en ella el vals tranquil·lament. O sigui, hem intentat poquet a poquet, i insistixo, no és fàcil perquè són tradicions molt agarrades. El que han fet nosaltres, jo crec que, i a més m'ho hem sortit exitosament bé, perquè a més ens feliciten igual d'altres poblacions, i a la ciutat d'Amposta s'ha agarrat de molt bona voluntat, és oblidar-nos de la paraula pubilla i pubilla infantil i emplear la paraula representant de l'entitat o de l'entitat. Anem cap a la igualtat, no? Sí, el que volem és llevar el gènere a la festa major. Uh-huh. I llevar la figura de la pubilla. La pubilla ens ve marcada també per un senyor que va estar governant en una dictadura que es deia Francisco Franco. Uh-huh. I que obligava a la reina era la més guapa del poble. Sí, i després les altres no eren tan guapes. I hem d'anar tot això anar apartant-ho, eliminant-ho poquet a poquet. Tampoc vull donar lliçons ni moments a les altres poblacions. I nosaltres el que fem aquest any 2020, i a més jo crec que exitosament, perquè jo sóc sorprès i tot dels nois que hi hauran, és obrir. I deixarem a les associacions i entitats de la nostra ciutat que presentin un noi o una noia per la franja de dalt i un noi i una noia per la franja de baix. O sigui, un noi i una noia que tingui uns 16-17 anys... Però noi i noia o no, noi o noia? Un noi o una noia. Vale. Perquè això és una discussió, però he d'anar explicant-ho moltes vegades perquè la gent em pregunta, però bueno, seran 4? No. No. Franja de dalt, 17-18 anys, 16-17-18 anys, perdó. Un noi o una noia, el que puguen o que tinguin. També ens trobem que a vegades hi ha entitats i associacions de la nostra ciutat que no poden presentar perquè no en tenen, de la qual aquesta possibilitat. Tens moltes entitats o associacions, sobretot, que són molt d'esports masculins i que al futbol doncs, no tenen la secció femenina, ells no tenien. D'aquesta manera poden presentar tant nois com noies o nois o noies. I llevem la paraula pubilla.
i deixem de coronar també, o sigui, la coronació de... Desapareix. Sí, jo creiem que som republicans i no som monàrquics, que també és per fer una mica de... I ens trobem que ja no, sinó que hi haurà un moment donat al qual farem la presentació de representants de les entitats i hi haurà un moment donat que elegirem a sorteig també el representant o la representant de la Festa Major i el representant o la representant infantil de la Festa Major d'Amposta. Jo crec que en aquesta manera el que fem és estabilitzar, el que fem és regularitzar este gènere que no existeix i deixem de fer que la dona sigui un objecte en tots respectes de visualització, de bellesa, no té per què ser d'esta manera, i de veritat que estem molt més que contents com a govern i que estem, vaja, perquè ens han vingut gent que ja estan presentant ja o volen presentar candidatures de nois, i de la qual vol dir que està molt bé. Estem també treballant el vestuari, perquè això és un tema important. Hem d'anar de gala tots, evidentment, obligarem els nois a anar de gala en vestuari de gala, i obligarem els nois també a anar en un tratge quan manessin de pagesos, que estem fent un treball de recerca. Déu-n'hi-do. La veritat és que s'està treballant molt i molt bé. Jo estic molt, molt content, perquè a més és d'aquestes coses que quan jo no seré regidor espero i desitjo que es quedin i que algun dia poguessin dir, mira, vam canviar-ho. Laia, vosaltres a Santa Bàrbara també vau començar a recuperar tradicions, no? Ells van innovant i vosaltres heu recuperat tradicions. Com se fa la tradició aquesta de les dames? Comença per Sant Gregori, aneu a buscar-les, no ho sé, explica'm-nos una miqueta. Sí, nosaltres comencem en dissabte. En dissabte de la tarda van les que ballen la jota i el punxonet, tot això, van per les cases en los de dolçaina i canten a la família i a la pubilla, i canten sobre coses de la família i de la pubilla i van de casa en casa. I aquell dia també la família ofereix un aperitiu a tots els que van. Llavors això és dissabte. Diumenge al matí passem a repartir el panoli i diumenge a la tarda és quan anem a fer el consistori, o l'alcalde i regidors anem a fer les peticions a pubilla i pares. En què consisteix això de la petició? Això consisteix, ens repartim en diferents parts del poble i anem en una dolçaina i un tamboret i recitem un vers. Primer lo dediquem al pare oferint, bueno, dient-li que si mos dona la seva filla o oferir la seva filla per representar el poble, i després li diem a la filla. I llavors ells mos responen, tant els pares com la filla, i diu si accepta o no ser pubilla amb nosaltres. La veritat és que és molt bonic, i anem vestits de pagesos, tots els regidors, i la veritat és que és un acte molt bonic, perquè la veritat se solen emocionar molt els pares quan veuen el regidor, l'alcalde, que li fa un vers, i és molt bonic. I llavors és quan després ja feu l'elecció? Sí, després m'ho anem tots junts, llavors les pubilles pugen en un carro i m'ho anem tots junts a la plaça, i llavors elles pugen de l'escenari amb nosaltres, i llavors és quan anem cridant-les una per una, posen la foto dins d'un sobre i la regidora ho tira a l'aire, llavors la fem una mà innocent i trau una foto, i és quan se tria la pubilla major. Molt bé, molt curiós. Quasi que hem d'anar una mica ja acabant, tenim el temps damunt. Alguna cosa que diríeu vosaltres a les joves o joves dels vostres pobles per animar-los a participar a la festa? Jo, dues coses per acabar ràpidament. Jo animo a tots aquells nois, sobretot nois d'Amposta, que es presenten, que facin grups. Sé que s'estan fent grupets, sobretot el que més costa són la franja de dalt. Tenen 16, 17 anys, és més vergonyós. Però jo crec que és una manera de viure les festes diferents, intensament, tant de dia com de nit, que és el que dic jo. Però se viuen diferents les festes i s'enduen un molt bon record. A més, jo soc una persona que intento fer viure molt, molt, molt les festes, i de veritat, convido a dues coses. Una, a tots els jovens de la nostra ciutat, siguin nois o noies, a formar part de l'associacionisme, a formar part de les entitats. I després convido a totes les ciutats de les Terres de l'Ebre a intentar, no vull donar exemples, però normalitzar el gènere dins la Festa Major, i que no tinguéssim cap temor a l'hora de fer un pas endavant per millorar i per llevar estigmes i per dir, bueno, és que jo, en tots els respectes, veure una carrossa amb 20 noies damunt vestides de blanc, ho veig més un espectacle.
de lluïmenta, de dir, oh, què tenim aquí, que no una representativitat de la ciutat. I en això som molt crític jo. I el que nosaltres volem és que sigui més plural, més obert, i que els nois i les noies formin part de la festa d'una manera, de la qual convido a tothom i qualsevol ciutat que ens estigui escoltant i vulgui que els assessoreixi amb alguna cosa, jo no tinc cap problema ni mirar d'ajudar-los, només faltaria, i tant. Tot té un procés, llavors les tradicions estan allí i bueno, cadascú, no? Hi ha iaies i iaios i pares i mares que no ho veuen bé, és evident, però és així això. Bueno, en això tampoc no podem anar en contracorrent. Jo, com diu Ramon, és una cosa que és molt difícil, i més en un poble, però bueno, nosaltres som un poble de tradicions, jo de moment és el primer, sí que he estat de regidora d'altres coses, però és el primer any que estic a festes. Un canvi, sí, de moment no em sembla malament, però no m'atreviria, però sí que potenciar la figura de l'acompanyant que nosaltres diem, i volem, sí que volem potenciar aquesta figura de l'hereu. I la veritat que, per exemple, les pobilles que ara he tingut grans i menudes, ho han dit, és que és tan bonic quan estàs dins, que participem en batos, estem en batos, és com formar part del poble, de dins del cor del poble. És més, les pobilles d'ara m'ho han dit, diu, Laia, després podrem ajudar-te igual a les festes? Dic, i tant que sí, diu, esteu... Per això jo animo, perquè una vegada estàs dins, canvia i veus com és participar, és que és molt bonic. Molt bé. Jo estic fora d'òrbita. Però bueno, que participen, no? Però no obstant, sí que puc dir, o no puc, vull dir alguna cosa. Com dia al principi, que la reina i dames de les festes, la Ràpita, va sortir per iniciativa d'un grup de joves, el grup Sant Jordi. En aquell temps, l'any 68, no us podeu arribar a imaginar com era l'Edmur en aquell temps, en plena dictadura, que un grup de joves contestataris i revolucionaris s'enfrontessin a l'establiment en totes les lleis, en l'obris de la presó. I van canviar-ho. I aquest club Sant Jordi, aquest club de joves que vam arribar a ser 119 socis en carnet, on passaven pràcticament el 90% o el 80% dels joves del poble per aquest club, vam ser capaços de fer coses que meravellen. O sigui, vam fer coses impensables. El que vull és animar els joves d'avui en dia, que tenen molts més mitjans, molts més diners, molt més de tot, que tinguin, per almenys, la valentia de tirar endavant. En aquell temps, estem parlant del gènere, érem nois i noies. Pepito, ho hem de deixar aquí perquè el temps mos apreta, però és veritat, no? Una mica respectem les tradicions, però obrim-nos una mica, no? És el missatge que mos donava. I el canvi pot fer-se des de la joventut, perquè no hi ha prejudicis. Molt bé. Doncs bé, en aquest canvi des de la joventut, ja ho sabeu, animeu-vos, és una experiència molt bonica, joves, nois i noies dels pobles de les nostres terres. I jo els deixo aquí, ens tornem a veure en el proper programa, que acaben de passar una bona tarda.